A continuació, us presentarem un exemple de canvi de sol·licitud. La Maria Puig i la Marta Riera deixen un moment les seves sol·licituds mentre guarden les seves pertinences. La Maria torna a agafar la sol·licitud, però per error agafa la de la Marta. Amb el llistat de programació del dia, la infermera crida a la Maria Puig, que entra amb la petició de la Marta. En cap moment la infermera ha preguntat el nom per assegurar-se que és realment la Maria Puig, ni ha comprovat que coincideixi amb les dades de la sol·licitud. No detecta, doncs, el canvi que hi ha hagut amb la Marta. Seguidament, la infermera crida a la Marta Riera, que porta, sense saber-ho, la sol·licitud de la Maria Puig. Em diu el seu nom? Marta Riera. Aquest paper que m'ha donat diu Maria Puig? No, jo no sóc Maria Puig, jo sóc Marta Riera. En aquest cas, la infermera sí que ha preguntat el nom. I al comprovar-lo amb la sol·licitud, detecta que hi ha hagut un canvi. Si aquest canvi no s'hagués detectat, les conseqüències haurien sigut que els resultats de les mostres de sang de la Maria haurien anat a la història clínica de la Marta i viceversa.